Soc Lluís Torrens, soc el director d'Innovació Social de l'àrea de Drets Socials, Justícia Global, Feminismes i LGTBI de l'Ajuntament de Barcelona. Bàsicament, nosaltres fem recerca, fem molta gestió de dades i després intentem aplicar això a la creativitat per pensar procediments de canviar les coses que s'estan fent. La gent cada vegada viu més, però també això implica que s'estan desenvolupant moltes més patologies o malalties mentals, deterioraments cognitius, etc. Nosaltres tenim un primer pal de paller que és molt important, que és el tema del servei d'atenció domiciliària. Un servei que tindrà que evolucionar cap al sistema de que tu estàs vivint a casa teva, però amb els serveis que tindries en una residència. I això implica també fer evolucionar els perfils dels treballadors, des d'un perfil o social o sanitari cap a un perfil més sociosanitari. Hi ha tota una vessant molt variada de possibles perfils. L'especialitat mèdica que ara està creixent més en demanda és la gerontologia. Les vilaveïnes és el nou model social de ciutat on tothom tingui tots els serveis garantits a peu, de tal manera que les persones grans puguin accedir a tota una sèrie de serveis a casa seva. No? On hi haurà la gran revolució és amb la pròpia funció de cura i terapèutica de l'ús de les noves tecnologies. Nosaltres ja estem assajant amb robots, que no substituiran mai a l'ésser humà, no? La persona cuidadora, però sí que l'ajudaran. Això segur que evolucionarà i anirà donant noves perspectives de com ajudar a la gent a ser més ben cuidada. No? El que busquem és gent creativa, gent curiosa, perquè també estem en una ciutat que habitualment en temes socials és capdavantera.